Inyéctame todo lo que tengas que inyectar y chao. Además, si eres buena, me dejas la agujita, me sacas la jeringa y me la vuelves a meter. Así eres solo un En los pinchazo. dos brazos y en las dos piernas, me tenían que pinchar 4 o 5. La majoria de vosaltres coneixeu, va ser un espai de reclusió, un espai on més de 1.000 homes procedents de tot l'estat espanyol i algun estranger van estar aquí tancats, i d'aquestos almenys 58 varen morir literalment de fam. Aquests 58, com sabeu, es troben enterrats al cementeri Nou de Sant Francesc. Fa uns mesos es va iniciar la primera fase d'exhumació d'aquestes restes. Com ja sabeu, es va aconseguir identificar un d'aquests cossos i properament, segurament cap a final d'any, si tot va bé, s'iniciarà la segona fase d'exhumació de les restes en el cementeri nou i esperant trobar les restes de tots els 58 homes que varen morir, repeteix, literalment de fam en aquesta terra que ara estem trepitjant. Llegirem un manifest, és un manifest reivindicatiu. Podeu pensar que es manifesta el mateix de cada any. Cada any reivindicam el mateix perquè pensam que cada any acabem aixecant amb les mateixes idees perquè no està de més. I més encara un any com aquest, amb una conjuntura política com l'actual, en la qual venen uns vents i uns aires bastant foscos. Per tant, hem d'estar alerta i no està de més reivindicar el que reivindicarem en aquest manifest. Seguidament, com ja sabeu, farem la protocolària i ja mítica tirada d'un ram de flors a la mà, un ram de flors que aquest any ha preparat na Bàrbara Burgas, de tots conegut, i que també ella llançarà la mà amb un acte que ja conclourà la trobada d'avui. Per llegir el manifest, vos deixo que la màquina del temps, en Santi Colomà, que el llegirà amb molta passió com a costum. Fa 92 anys que es va instaurar la Segona República a Espanya. Ho va fer després d'unes eleccions democràtiques. La voluntat popular va votar per situar el país dins de la modernitat europea, al costat de les democràcies, i va votar també per rompre amb una monarquia corrupta, per limitar el poder de les grans fortunes terratinents i per acabar amb la influència de la jerarquia catòlica. La Segona República va incorporar per primera vegada els drets dels ciutadans i les ciutadanes a la Constitució. Drets laborals, reforma agrària, educació pública, sufragi universal, separació entre l'Estat i l'Església, articulació territorial amb estatuts d'autonomia, i ho va fer amb la unitat de les forces progressistes, amb l'objectiu assumit per totes que la defensa d'aquesta república era fonamental i que valia la pena renunciar a certs postulats per tal de defensar-la. Aquesta unitat es plasmaria a les eleccions de febrer de 1936 amb la victòria del Front Popular. I aquesta unitat és la que defensaven els centenars de presoners que arribaren aquí, que arribaren al campament entre 1940 i 1942. Algunes d'elles moriren sobre aquesta terra i cal reconèixer-les en el seu exemple, perquè foren, són i som. Les dretes, les de sempre, les d'ahir i les d'avui, s'oposaren des del primer moment a la república i a l'impuls que s'havia donat als drets civils i a les llibertats fonamentals. Les dretes sempre han posat en dubte les llibertats de les classes populars, dels més indefensos, de les minories. Cal, per aquest motiu, aturar les dretes de forma democràtica. Reivindicar els valors republicans de llibertat, igualtat i justícia no és un exercici de nostàlgia, tal com pensen alguns. És ni més ni menys que un exercici de convicció democràtica, de defensa dels drets humans, de reivindicació d'uns valors fonamentals de convivència, ètica i justícia social que cal treballar i defensar dia a dia. Per això venim aquí, a aquest espai simbòlic, a refermar el compromís democràtic republicà,
Un espai aquest en un accelerat estat de degradació que preocupa i que allunya Formentera del model dels espais de memòria a altres indrets, on s'han protegit i dignificat espais similars. Des de fa més de 20 anys reivindicam aquest espai de memòria i democràcia pel poble de Formentera. Les famílies dels qui aquí estigueren privats de llibertat o s'hi deixaren la pell i la vida mereixen que es dignifiqui el campament. Els hi devem a ells i ens ho devem a les actuals i futures generacions. Visca la República! Y no me corresponde tirar esta, porque son vuestros colores. Pero yo soy la generación de la guerra y de la posguerra y digo, con nosotros nunca jamás. ¿Alguien quiere tirar este? Perseguido por Hitler. Sí. Y entonces una alemana como tú puede tirar el ramo. Seguro. Estoy de verdad orgullosa, Seguro. pero